És una cosa que considero que hem fet malament i crec que aquesta reflexió ha de suposar un abans i un després. Estem veient a la nostra ciutat com proliferen petits comerços, l'antic Colmado, no? Els petits supermercats, botiguetes de barri, benvingudes siguin, però són regentades per persones que porten X temps o poc temps aquí. I estem veient, doncs, això, com l'etiquetatge, els rètols són en castellà, supermercados. Creiem fermament, que des de dinàmics i de normalització lingüística seria imprescindible que hi hagués un acompanyament. Jo no gosaria ara anar als senyors i senyores que molt amablement han obert un supermercat allà a l'Avinguda de Sant Joan o al carrer Montsalvatge a dir-los que el cartell que el posin en català, si us plau. Però no hi ha per una qüestió només de llengua, qüestió de sociabilització també, perquè és interessant de que siguin conscients d'allà on viuen i de la manera que hi viuen. I segurament això els acostaria molt més a molta part del propi veïnat o del propi barri. Llavors, aquí jo crec que amb això s'ha fallat, és molt difícil ara anar i dir-los, ostres, per això ja s'ha fet i ha costat uns diners, però crec que de forma preventiva, quan a dinàmica es demanen permisos, s'hauria de remetre al Consorci de Normalització Lingüística i s'hauria de fer aquest tipus de treball. Però seria molt interessant per poder-los acostar molt més a una relació social molt més profunda i amb la comunitat. Precisament aquest matí, a la reunió de coordinació d'urbanisme, el que hem fet és modificar el procediment de concessió de les llicències precisament per advertir de la necessitat i de l'obligatorietat i d'acord amb la normativa actual de, com a mínim, posar rètols en català. Val? I d'altra banda, també, el que farem serà també una major coordinació amb la taula tècnica de comerç, no? Que un instrument tècnic que tenim des de Dinàmic que fa assessorament precisament a tota la gent que vol fer obertures de nous negocis, no? I que se'ls informa i se'ls acompanya en tots els procediments i totes les normatives per obrir un nou establiment.